Pedals l'any passat per filmar un castell de set aquí. I ara amb aquesta camareta nova la cosa està de perles. De perles. Vosaltres ja heu començat la temporada, sí, o què? Sí, ja fa temps. Tot aquest mes ja hem actuat. I heu actuat aquí? Cada canvi d'aquests és traumàtic, no? No, mira, el 38 que vam fer la setmana passada ja anaven tots. Ja, però tu no t'han baixat de pis encara. Sí, el 7 sí. El 7 sí, però el 8 encara. Ni em baixaran. Ni em baixaran. No, i no em fan cap broma. No he vist l'agulla i estava jo tan feliç. T'havia esperat. No, vaig reduint la vida, saps? Vaig apropant a mesura que el castell es va baixant. I com que no m'esperava l'agulla, de sota, plup, l'agulla ha aparegut a dalt. Thank you.
castell. Sí, sí, Pilar, sí.